Gràcies, Gemma, per acostar-nos a aquest important moment en directe per Vallès Oriental Televisió. Nosaltres continuem amb l'Info Vallès perquè l'eurodiputat Ernest Maragall ha estat aquest divendres a Granollers per fer una conferència davant alumnes de secundària de l'Institut Celestí Ballera. La xerrada s'ha fet a la sala Tarafa i ha servit perquè Maragall respongués a les preguntes dels joves ballesans. Durant dues hores l'eurodiputat ha parlat dels refugiats, de la política exterior de la Unió i fins i tot dels salaris dels diputats europeus. La trobada s'ha fet per iniciativa d'un grup d'alumnes i professors que van participar el curs passat en el projecte Euroscola, un programa de la Unió Europea que pretén apropar i sensibilitzar els alumnes sobre les institucions europees. El que és admirable és que són joves evidentment curiosos i amb interès eh? i això solia ja més que justifica, haurien de fer-ho molt més, eh? d'estar en contacte amb aquest, amb aquest tipus de de joventut, que és el que farà el país.